Hora veu 5 nous positius eleven a 41 les persones contagiades per coronavirus a la demarcació de Lleida i l'Alt Pirineu i Aran. Es tracta d'una dona de 75 anys ingressada a l'Hospital Arnau de Vilanova, una jove de 27 anys que està confinada a casa seva, una dona de 91 anys ingressada a l'Hospital Comarcal del Pallars a Tremp, un home d'uns 50 anys que està a casa i una menor ingressada a l'Arnau. I és que es té la falsa creença de que aquest virus només afecta la gent gran, però és que no és així. D'altra banda, a la demarcació de Lleida hi ha més de 200 persones en aïllament domiciliari, de les quals prop d'un centenar són sanitaris. En el conjunt de Catalunya, avui han mort 6 persones, fet que eleva a 18 les víctimes mortals. En el conjunt de l'Estat ja hi ha gairebé 10.000 contagis i han mort més de 340 persones. Avui el Secretariat de Congregacions, Confraries i Germandats de Lleida ha decidit suspendre els actes de la Setmana Santa a la capital del Segrià, arran de les restriccions establertes per fer front a la crisi del Covid-19. També l'Ajuntament de Lleida ha decidit precintar espais infantils, parcs, jardins i equipaments esportius municipals a l'aire lliure per extremar les precaucions i ha habilitat 50 places al pavelló Agnès Gregori de Balàfia per acollir persones sense llar. L'Ajuntament també ha informat que la Guàrdia Urbana ha fet 153 requeriments de tancaments de locals que continuaven oberts. D'altra banda, el govern espanyol restablirà temporalment els controls fronterers terrestres per la crisi del coronavirus. Només deixarà entrar a ciutadans espanyols, a residents a l'estat espanyol, a treballadors transfronterers o a aquelles persones que acreditin documentalment raons de força major. També podrà accedir per via terrestre el transport de mercaderies, així com el personal diplomàtic. Les restriccions del trànsit per carretera i ferroviari es començaran a aplicar a partir d'aquesta mitjanit i estaran vigents fins que conclogui l'estat d'alarma. Ho ha anunciat en roda de premsa aquest dilluns a la tarda el ministre d'Interior, Fernando Grande Marlaska, que no ha descartat que calgui tancar més endavant les fronteres aèries i marítimes. Aquest dilluns, el president del govern de la Generalitat, Quim Torra, ha donat positiu de coronavirus i es troba confinat a la casa dels Canonges, segons ha explicat ell mateix aquest dilluns. Torra es va instal·lar diumenge a la casa dels Canonges de manera preventiva, després que portés unes hores amb tos i febre i que hagués tingut contacte amb el vicepresident Pere Aragonès, que també va donar positiu en el test de Covid-19. Així, Torra és el segon positiu confirmat al Consell Executiu. El president del govern ha dit que segueix exercint totes les seves funcions.